Des de la Garrotxa, benvinguts a Ja ho trobarem. Setdec, 32 euros, ja ho trobarem. Benvinguts, estimats oients, al 107.6 de Ràdio La Vall. Una setmana més estem aquí per acostar-vos als temes més cabdals de la nostra ciutat i comarca. Aquesta setmana parlarem d'un tema que no només toca de ple al món educatiu, sinó també de la manera com volem que sigui la nostra societat. Avui parlarem d'aquelles persones sovint invisibilitzades i que acostumem a deixar al marge, convertint la seva integració en una dura lluita. Però, per sort, en aquest món també hi ha gent que s'erigeixen com herois a l'ombra i que treballen per una societat més justa per tothom. Avui tenim nosaltres un d'aquests herois, lluitador incansable, aquest mestre psicopedagog treballa cada dia per ajudar totes les persones amb dificultats a gaudir d'una vida plena. Perquè avui, una setmana més, al 107.6 de Ràdio La Vall, amb els nostres tertulians habituals, però avui també amb en Jordi Sunyol. Som-hi! Va, comencem aquest programa número 32 del Ja ho trobarem, un programa, com sempre, amb molta teca i que a continuació us desgrano. Avui tenim amb nosaltres en Jordi Sunyol. Tal com he dit, és un psicopedagog dedicat a l'educació especial i que actualment és el director del Centre d'Educació Especial Joan 23. Conversarem una bona estona amb ell i després ens acompanyarà per les seccions que ens han preparat els nostres tertulians. Per la seva banda, l'Arnau i el seu rampell empordanès ens posaran a prova amb conflictes educatius, mentre que a la Comarmada posarem en funcionament diferents centres. I ara sí, ja feta aquesta breu presentació, passem a saludar el nostre convidat. Jordi, com estàs? Bé. Content d'estar aquí amb nosaltres? Contentíssim. Nerviós d'estar aquí amb nosaltres? Home, no sé el que m'espera avui aquí, M'agrada, perquè és un convidat que ve sense escoltar-nos al programa. És valent, és valent. La bo d'aquest tipus de convidat és que després poder guanyar un oient. Poder. O poder perdre. O perdreu, Perdrem un potencial oient. Potencial. Cada moment encara no era. Passem a saludar el nostre tècnic. Pau, com estàs? Acompanyat. Hòstia, a tu t'agrada estar acompanyat aquí dintre, Moltíssim. Com gaudeixes aquests dies? Moltíssim gaudeixo. Seguim amb les presentacions. Les mans en l'aire, que ets allà, els de la peixera, no toquem coses rares aquí, Seguim amb les presentacions. El problema no hi arribo. Ja, bueno, però és que no t'arribin a tu, saps? Tant amunt com avall, Correcte. Touché. Jo estic bé, Sam. Anava a dir, no m'has deixat fer la pregunta, que ja m'has tallat 2 vegades. Estic content perquè vam gravar la setmana passada i ja era fosc, just quan vam començar, i aquesta setmana... I encara és clar, és clar, com canvia els dies, Sí, estic content. Però tu estàs enfadat perquè ara, quan t'aixeques és fosc. Sí, jo sóc molt llatí, però molt poc mediterrani. És curiós, No em El que és curiós, que això, sigui llatí però no mediterrani. O sigui, jo formo part de la romanitat, però els horaris aquests de dinar tard, sopar tard... No m'agrada com, saps? A la 1 dinar i a les 8 del vespre ja a ser sopat. Molt bé. Bueno, va. Va, també ets com vida d'un home gran, noi? Sí. Va, Arnau, com estàs? Bé, jo tinc un dubte. Vosaltres quan xoqueu el pa, xoqueu per davant i darrere o només per davant? Només per davant de tota la vida. Sí, jo xocar per davant i per darrere és com un luxe, no? Sí, un gasto de tomata, no? És massa Jordi, Jordi, com ho fas? Home, com s'ha de fer, només per dalt. Vale. Però tu ho fas pels dos costats. No, Déu me'n guard. Però jo conec gent que sí. Però és a Can Pixa, després et taques molt, no? Sí, vol dir Són gent normal. Bueno, Jo crec que no, però... T'has de menjar... Vale, hem obert. La torrada en vertical, després, no t'has... No? Has d'agafar així. I després el pernil, el que siguis, com ho fas? És un hot dog. Bueno, molt bé. Res, era un dubte existencial que fa temps que em roda pel cap. No, està molt bé aquí el podcast, hem vingut a solucionar dubtes d'aquests, vull dir, no ens faltaria. I res, comencem ja amb el que és el programa en si. Fet aquesta ronda de presentacions, estimat Jordi, sempre no ens has escoltat mai, ja ens ho has dit, vale? Per tant, abans de començar el que he dit que faríem una mica de debat i això, hi ha una petita secció que fa el meu company Comerma, que serveix per la gent que no et coneix, com per exemple jo o nosaltres tres, que crec que no ens havíem vist mai, doncs saber una mica més de tu. Molt bé. Vale? Doncs endavant tècnic amb el binari nan. A veure... Binari, binari, nari, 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 binari, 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 nari, nari, nan. Estimat Jordi, fa uns dies, de fet, fa 2 dies, no sabia ni qui eres ni què feies. No sabia ni tan sols que existies.
No sé si ets un tio ben parit, si destaques per la teva intel·ligència, si encaixes bé les bromes, si tens gràcia enraonant, o si ets del Barça. No sé res de tu, company. D'acord. És per això que, per dedicar-te a aquesta secció, he hagut de fer una investigació a fons Molt bé. sobre la teva vida. I això vol dir que he estat 45 segons intensos investigant que m'han conduït a la pàgina de la residència Faber, d'on he tret la teva biografia. Segurament la gent es preguntarà què és això de la residència Faber, Jo m'ho pregunto. i la veritat és que no sabria acabar-ho d'explicar, perquè representa un món i una manera de fer que sovint em fa mandra, perquè jo sóc rude i lletrat com un pagès de Llorona del segle XVI. Vale? Llavors, només sé que la portava en Francesc Serés, que va ser, o no sé si encara és, director de la residència Faber, i que ell va ser durant molts anys també el meu escriptor en prosa catalana preferit. Vols explicar què és això de la residència Faber o tu tampoc ho saps? Jo crec que sé tant com tu i vaig fer una petita col·laboració. És que jo he investigat, puc intervenir, jo he investigat i és que és un centre d'arts i que tu vas anar a fer com un treball uns temps i Bueno, fora. nosaltres, com que som gent creativa, ens vam inventar una cosa per treballar per la inclusió i vam demanar una idea que era portar gent molt, molt interessant d'aquest món a la Garrotxa i que poguessin dormir a la residència Faber. Ah. A canvi, la Garrotxa en rebia un algú. Sí. Coneixement, si més no. Correcte. En tot cas, i anant al gra, va, que sempre m'embolico. Jordi, l'única informació que tinc sobre tu, A veure. ho prometo i ho juro davant de notari si cal, és la biografia que vaig llegir-hi allà i que diu el següent. Jordi Sunyol, nom artístic d'Àngel Muñoz, és un actor porno espanyol conegut pel seu físic juvenil i l'estètica de noi innocent. Merda, m'heu Va pillat. començar el porno amateur i va fer el salt internacional amb Brazers, convertint-se en un dels més buscats a Pornhub. La seva figura s'ha tornat viral i icònica, fins i tot fora del món adult. No, va. És curiós, Anem en sèrio. Diu, Jordi Sunyol és monitor, mestre d'educació especial i psicopedagog, actualment director del... M'estic repetint el mateix que en Sam. Vaig directe al gra, no? Vaig directe al gra. Només m'interessava la frase aquesta que diu que la seva trajectòria laboral sempre ha estat en el camp educatiu i bàsicament en el món de les persones amb discapacitat i gràcies a aquest recorregut té molt clar que la inclusió no és una utopia sinó un dret i que cal lluitar per ell. Estàs d'acord amb aquesta frase que suposadament vas dir tu? Doncs sí, si ho diu allà és que jo ho penso. Anem a missa, no? Llavors, Anem a missa. basant-me en aquesta exigua informació, he elaborat un qüestionari per posar-te a prova, Hòstia. perquè no sàpigues on posar-te, perquè facis el préssec i et tornis petit com un cigró o com el penis de l'Arnau Sadó. Llavors, t'explico el funcionament de la secció, val, Jordi? Et llenço una sèrie de preguntes en bateria de les quals només es poden respondre de manera binària. D'aquí ve el nom de la secció, que es diu binari nan. Val? És a dir, només pots respondre amb sí o amb no, menys amb una, que ja la veuràs, que pots respondre amb una cosa o amb una altra. Estàs disposat, Jordi? No tinc opció, eh? No tens opció sí o no i no pots ni passar pregunta. Tampoc et demanaré que et justifiquis. Cap de nosaltres. Vull dir que si hi ha una cosa controvertida, ens la guardarem, ens farem l'imatge mental de la persona que pot ser, segurament un depravat, i ens anirem a casa. Vinga, doncs. Val, Jordi? Recorda que només pots respondre sí o no. I li cardo canya, Sí? Sí. Som-hi, doncs. Jordi, ets feliç? Sí. Ets independentista o nacionalista català? Independentista. Actualment es fa servir la paraula diversitat com un escut de defensa o com un eslògan publicitari? Eslògan publicitari. No. Sí o no? Sí o no, Jordi? Ah, perdó, no ho he entès, ja veus, em costa. No passa res. Et traurem el títol. D'acord. Torna-hi. Actualment es fa servir la paraula diversitat com un escut de defensa o com un eslògan publicitari? Sí. Penses a vegades si val la pena continuar amb tot el que estàs fent? Sí. Et qüestiones tot allò que defenses en públic? Quina pregunta més complexa. Torna-hi, sisplau. Et qüestiones tot allò que defenses en públic? Sí. Et consideres un bon professional en el teu camp? Sí. A vegades notes que les famílies busquen solucions màgiques? Sí. Quan sents paraules com ara noves tendències educatives, et passa com jo i et poses la mà al revòlver? Yes. Has consumit mai drogues? No. Has anat a treballar mai amb ressaca? Sí. Has pensat mai en canviar de feina? No. Has firmat mai un document sabent que s'estava amagant un nyap o una incompetència? Sí. Jordi, totes les opinions són respectables? Sí. Creus en Déu? No. Has sentit mai que eres superior moralment a la resta a causa del teu ofici? No. Estàs a favor de la igualtat? No. Estàs a favor de la meritocràcia? No. Meritocràcia o igualtat? Quina de les dues esculls? Igualtat.
Et creus més intel·ligent que la majoria de persones que coneixes? No. A Catalunya hi sobra gent? No. Seguiries endavant amb un embaràs si es tenen certeses que el nadó pot néixer amb alguna mena de discapacitat? No es pot puntualitzar, en Merro? Si vols te la puc repetir. Més a poc. Sí, sisplau. Seguiries endavant amb un embaràs si es tenen certeses que el nadó pot néixer amb alguna mena de discapacitat? És que ets molt... Sí. Has pensat que hi ha infants que estarien millor en una institució que a casa seva? Sí. Has protegit mai un docent que ha traspassat les línies vermelles? No. Els centres d'educació especial són abocadors que el sistema no digereix? Sí. Has despatxat mai algú? Sí. Has estat infidel en alguna relació? Sí. Has donat sovint tot el que tenies i no se t'ha reconegut? No. Fas la feina que sempre hauries somiat fer? No. T'has alegrat mai pel fracàs d'algú altre? No. Queden 2. 3. Creus en el sistema educatiu? Tia, estic patint jo, Jo no. Jo no, ja ho sabeu. Ja ho sé. I sóc professor. Bueno, ho era. Doncs... no. El càstig físic, com a forma de disciplina escolar, és legal en 17 estats dels Estats Units. Creus que hauríem d'implantar-ho a Catalunya? No. Laboralment, has pensat mai que l'únic motiu pel qual ets aquí és perquè algú ha de ser-hi? Sí. Doncs, en efecte, Jordi Sunyol, tu ets aquí perquè avui et necessitem amb nosaltres. Per tant, prova superada. Benvingut o ja ho trobarem. Ha sigut tens, avui. Ha sigut molt tens, aquest ja ho trobarem. No serà l'únic moment que aquest vespre et posarem contra les Perdoneu, cordes. però això de no deixar És dur, rèplica i no deixar explicar és molt complex, Ja, sí, és veritat. No, però jo crec que això és també una manera de Posicionar-te. i dir, bueno, pues, no és per un motiu, és per l'altre no el sabeu. Correcte. Saps? És una manera d'autodefensa. També és Saps veritat. què vull dir? Jo crec que les bones persones són les que demanen justificar. Jo no formo part d'aquest col·lectiu de bones persones. A mi, Jordi, la teva reputació M'és igual. en aquest programa m'és igual. M'és absolutament Ho igual. estic notant, Ho estic notant. Ara amb la tertúlia crec que en Sam et farà pujar punts. Ara començar amb el que t'he dit una mica de tertúlia i aquí sí que et pots esplayar i explicar doncs, tot el que et vingui de gust. No pots justificar respostes d'allà, però sí que parlarem doncs, de l'educació especial i coses, una mica de temes que s'han tocat, vale? I començarem, primer parlarem una mica de tu, Jordi, i és que sempre comencem amb la mateixa pregunta, i és defineix-te amb una frase. Educador. Hi ha molts convidats que ho fan. Defineix-te Una amb una paraula, frase, no? I diuen una paraula. Podeu haver de canviar la pregunta. Doncs si vols, doncs un educador que és somiador pràctic. Que bonic, no? Ja, molt bé, comença ja amb una cita. Comença I molt ja. ràpid. Ja acaba de pujar, saps, tot el que havia perdut fa una estona. Ja està, recuperat. Ja s'ha nivellat. No sé. El pH. Vale, i Jordi, com et comences a interessar al món de l'educació? Tu ja des de jove sabies que hauries tirar per aquest camp o com comença aquesta idea? Bueno, tot comença des del cau, Devia ser monitor de cau. Havia sigut monitor de cau i després monitor de menjador i després del monitor de menjador penses que potser no és el teu i fas geologia i resulta que no era el teu. Vas fer geologia? Sí. Brutal. No, vaig durar 6 mesos, Fins que vam fer mates i física i vaig dir, què faig aquí, m'entens? Per tant... Jo també vaig fer de monitor de menjador i també em vaig replantejar la vida. Sí, és que per això quan dic que sóc educador monitor és que penso, si has superat l'etapa de monitor o educador, pots ser un gran professional de l'educació. Totalment, estic molt Si d'acord. passes per allà, tindràs més opcions de fer-ho, crec que bé. I més avui dia, digues. Sí, més avui I dia. després del fracàs d'això de geologia, que vaig llegar a durar 6 mesos, quin replantejament fas i cap on... Aleshores vaig voler ser mestre, vaig dir, bueno, també se'm dona bé, això de treballar amb nanos, doncs m'agrada, sempre m'ha agradat, però vaig dir, però això de fer de profe de primària no dona prou xitxa, i a veure què dona més xitxa, doncs l'educació especial. És a dir, un tema de ficar-te en el món, perquè és la següent pregunta, com és que hi ha molts educadors, però com és que acabes al món de l'educació especial, i és purament un tema de repte. Sí, de fet, no, podria ser perquè has tingut una relació, perquè has tingut un coneixement d'algú, perquè t'ha passat alguna cosa a la teva família, podria ser per moltes coses, però és bàsicament que podia ser més divertit. És a dir,
que podia ser més distret i més interessant que no pas la... Dic, és que ser professor, com això, com un repte que deies, hosti, Sí. contar una cosa més guai, més ben parida... Bueno, més, sobretot més complexa. Més complexa, sí. Que no, que no té que ara sé que no ha de ser així. És a dir, amb els anys m'he donat compte que ser profe de primària o fer professor de secundària és molt complicat. I més avui en dia. No? Em mires a mi? Ah, no, que ets de Jo gimnàstic. soc de Amb el gimnàstic ho tens més fàcil. Fa la signatura que agrada a tothom, el gimnàstic. Jordi, en el seu dia tu vas anar a fer una llicenciatura, entenc? Vaig començar a fer una diplomatura, perquè soc gran, tio, tinc 50 anys i no hi havia les llicenciatures de magisteri. Doncs ja, encara. explica una mica el recorregut acadèmic Sí. per acabar, diguéssim, centrant-te en l'educació especial. Abans ja hi havia una branca que t'hi dirigia... No, simplement és a part de ser monitor del lleure, que torno a insistir en la importància d'això, després vaig estudiar magisteri i educació especial, és a dir, magisteri però era una diplomatura de magisteri i educació especial, que eren 3 anys. I ja era enfocada durant 3 anys a l'educació especial. Cosa que ha canviat amb el magisteri, amb la... Ara hi ha el màster, pot ser o no? No, ara fas el màster d'atenció a la diversitat, sí, de més a més, o fas magisteri i ho fas una menció que es diu inclusiva, igual com tu devies fer... Bueno, tu Jo no sé... vaig fer el d'educació física, sí. Doncs fas fer una menció, Hi ha una no? menció d'inclusiva. Sí. Si hi ha educació física, No. Sí. Avui te'n portes un pinyo a la cara. I amb el temps vaig decidir saber-ne una miqueta més i vaig fer psicopedagogia, que era llicenciatura. De fet, el que volia era cobrar més, però... Era una És el idea. Va ser màxim una- objectiu. Sí. Va ser una motivació. Una motivació més. més. No, al final. Sí. No. Anaves a dir alguna cosa? No, molt d'acord. Vale, i ara m'estic fent servir diverses paraules, inclusiva, especial. Explica'ns tu què és això de l'educació inclusiva o especial. Hòstia. En línia general. Sé que és... Amb una frase, també? No, perquè sé que és un tema molt complex, però vull dir, també són unes paraules etiquetes que fiquem aquí, vale? Llavors no poder tothom estar al cas i dir quin punt és l'educació inclusiva, què significa, una mica en línia general, sé que hi ha molts i molts casos i que és complex. Bueno, complex ho és, el que un cop entens la paraula potser no és tan complex, el que va és complex de portar a terme. Il·lumina't, doncs, Jordi. Il·lumino tot el que necessitis, o algú m'apagarà, després, quan hagi dit això, perquè al final no té discussió. La gent vol trobar-hi discussions perquè no sap com fer-ho, perquè és lògic, perquè no estem entrenats a fer-ho, però inclusió és una educació per tothom. I no a tothom en entorns segregadors, com la meva escola, sinó a tothom en el mateix lloc. I a partir d'aquí, espavila't. A veure com ho fas. Vinga, ataca, mestre. Això és inclusiva. Sí, no, I quan parlem d'educació especial... No, és el mateix. l'educació especial és un terme que és a dir, com que anteriorment les persones que tenien discapacitat, no, estaven tancades a casa. Aleshores, va haver-hi gent, famílies, no, que van dir aquests nanos els hem d'educar, o han d'anar a algun lloc. I el primer que van aparèixer són unes escoles que eren d'educació especial, perquè no es va pensar que podien anar a una escola, posarem entre cometes, normal. Allà era molt assistencial, no? Era, anem a cuidar aquests nens. Amb el temps, en comptes de cuidar, es va dir, no, aquí també eduquem. I l'evolució a això és, potser no hauríem d'estar educant aquí, en un entorn que, si sabeu on està Joan 23? Sí. A la muntanya, no? Sí. Doncs està lluny, en un entorn separat, no fos cas que es barregin gaire. No es va fer amb aquesta idea. Té un rotllet sanatori d'aquests així, no? És aquesta idea inicial, no és el que s'ha convertit amb els anys. Amb els anys ha anat sent una cosa molt més integradora, que era, els posem allà, però de tant en tant els posem a dins, i una mica l'evolució d'això és la inclusió, que acabaria sent la desaparició del meu centre. Això, utòpicament. A nivell històric, on apareixen aquests centres? Això són institucions religioses o venen donats de quan la dona s'incorpora al món laboral, que ningú pot atendre aquests nens, sorgeix la necessitat de que estiguin en alguna banda? La nostra escola fa 50 anys. Bueno, que es diu Joan 23. Sí, però... És el papa abans de Joan Pau II? Sí, mira, veus, tens més cultura aquí, el de la cultura aquí, el que en sap... Però crec que sí. El que en sap... El d'ara no m'agrada gaire. El d'ara no m'agrada gaire. No? No, és l'argentí, no? És calvo. Sí, bueno, no sé, És calvo. encara viu, perquè estava Sí, molt crític. és viu. Bueno, va estar crític ara fa un mes o així. Mala hierba nunca muere, que diuen. No, però és així com un papa progre, no? Aquest és progre. És argentino. Diguéssim que és més progre que l'anterior. En Ratzinger? Ratzinger. Ratzinger molava bastant, no? Depèn d'on ho miris. Qui molava més, en Wojtyla?
Aquí tenc Wojtyla. Doncs el Pau II. Com deia? Era polonès, Wojtyla. Com hem arribat per la... És igual, sí, és que sí. jo divago un piló, em sap greu. Em sap greu. Has parlat de l'escola Joan 23, que evidentment ets el director i és per el motiu pel qual estàs aquí, i ens estava explicant una mica que l'objectiu d'aquesta escola és aconseguir la inclusió de tots els nens i, com dit d'una manera, acabar de tancar l'escola, evidentment, amb tots els matisos que hi comporta. Quin és el paper i el vostre objectiu com a escola? Clar, no hauria de ser el paper de la nostra escola. Però que l'executeu. Clar, o sigui, L'executeu avui en dia. de fet, el que m'esteu sentint dir a mi no ho sentireu a dir de molts centres d'educació especial de Catalunya, val? Perquè al final creure que això és possible i intentar-ho demostrar no tothom ho vol fer, perquè al final que ens hem cregut tots que el millor lloc on està aquests nanos era l'escola d'educació especial. I de fet, quan venen, els nanos són molt feliços. Un cop han passat un drama, perquè molt sovint algunes famílies, quan els diuen vés a Joan 23, el primer que pensen és ostres, ara sí que ho sé, el meu fill té discapacitat, entre cometes, no? I això és una acceptació molt potent. Aleshores, què vol dir això? Que nosaltres diem, bueno, escolta'm, tot el que fem nosaltres aquí, en aquesta escola, no ho podríem estar fent dins l'escola ordinària? Com un recurs més? És una pregunta que ens fem, no? Jo vull intervenir. Intervé, perquè jo aquesta pregunta m'interessa molt. Vull intervenir. Et compro 100% el teu discurs. En sèrio? I ets mestre? Sí. Molt bé. Però hi poso un però. Vinga, anem a posar... És el que esperava. Ja deia jo que no podia ser. Ja podia ser. Així no és 100%. Va, El discurs te'l compro. Ara bé, aquest tipus d'alumnat sense una ajuda a dins de les aules és impossible que puguem portar-lo davant de 27 alumnes que tenim, tenir una... Aquí, perdoneu, ja hi ha un problema de concepte. És a dir, per què el meu nano és diferent dels altres 26? Per capacitat, No, suposo, no? per tant, estem segregant per capacitat. Ho acceptem? Acceptem que segreguem de persones per discapacitat? Acceptaríem que segregaríem per sexe? Acceptaríem que discriminaríem per raça? Que no? No. Sí? No, pregunto. No. Us ho pregunto, no? No, de moment no. Jo crec que aquí entra el tema, evidentment, per exemple, tu fiques un nano d'aquests en una classe. Doncs, clar, si un nano d'aquests en una classe també malmet el funcionament i aprenentatge dels altres, fins a un punt jo crec que és buscar l'equilibri, com tot, no? No estic pas en contra del que m'estàs dient, però has de buscar l'equilibri entre que uns, els nanos, no es vegin afectats o es vegin afectats dintre un punt que segueixin poder seguir aprenent, i l'altre és que a certs nanos els ha de costar molt, deuen hi ha conductuals, que necessiten una persona al costat... Fixeu-vos, el que esteu fent? Ara, m'heu dit, la gent s'enfada de mi, per això amb el meu discurs la gent s'enfada, perfecte, que s'enfadin. Per què? Perquè jo el que esteu posant per davant és les limitacions d'una persona, esteu posant l'accent en la discapacitat. Esteu d'acord? És a dir, no esteu posant l'accent en què és un alumne. Aleshores, jo puc entendre perfectament el que m'heu dit. Falten recursos, falten maneres de treballar, falta formació als professionals, van faltar moltes coses. Estem d'acord? Total. El que no pot fallar és que aquell nano és meu. És meu no de Joan 23. És meu, és del docent, és del centre. Perquè digue-li tu a un nano, digue-li tu a una família que no, que com que el seu fill té discapacitat, mira, que com que sóc de Sant Feliu de Pallerols, ara me n'he d'anar de casa meva. Quan tinc el meu germà a l'escola de Sant Feliu de Pallerols, no, és que el seu germà ha d'anar a una escola diferent. Ha d'agafar un transport durant 20 minuts, 25 minuts, 30 minuts per anar-se a una escola especial. Perquè saps què passa? Que allà ho faran superbé. Li anirà molt bé a aquest nen, i els altres podrem estar tranquils perquè podrem fer la feina amb els altres, que és el que m'has dit tu. No es tracta d'estar tranquil, sinó d'una mica, doncs en aquest cas, per exemple, i entra el debat, Sí, fotem-li. de posar el bé comú de tots en un punt, perquè poder aquell nano tampoc en aquella classe tampoc podrà seguir, inclús per ell tampoc estarà bé allà. Però tu això ho saps? No, hi ha casos i casos, i m'imagino que cada nano és un món. I tu per què ho saps? Perquè jo ho he posat en pràctica. No, t'ho pregunto. No, perquè jo ho he posat en pràctica i no només això, sinó he conegut molts entorns en què això ha sigut possible. I quan algú em diu... És que ho és possible tirar-ho endavant. Jo, els problemes que hi veig no és tant d'aprenentatge, perquè al final una de les coses que fem a les escoles és individualitzar els aprenentatges, per tant es pot fer perfectament. La qüestió és, quan en tens 27 a davant, si n'hi ha un, per exemple, m'invento, ara estic fent un cas completament hipotètic, que el seu problema és que, per exemple, li molesta molt, extremadament els sorolls, i la classe en general és una classe sorollosa. Com ho fem, això? Podem fer de moltes maneres.
Però Sí, saps què vull dir? totalment d'acord. Un alumne Fixa-t'hi. que és conductual, per exemple, molt conductual, perfecte. de cridar com una... Molt, una barbaritat. Jo Fem com no una tinc cosa. algú allà al costat, és impossible que jo pugui tirar Correcte, endavant. vale, doncs el conductual tanquem-lo en un entorn on no molesti, per No, exemple. no. No, clar, però... Jo no estic No, però dient fixa't això. el que t'estic dient jo, eh? O sigui, aquí ens posarem en marxa perquè al final és això. És a dir, jo puc fer moltes coses amb aquest nen. Jo puc agafar i dir, no, és que aquest lloc no és el teu. Perquè com que ets conductual, no és el teu. En el moment que jo dic això, com a docent, m'hauria de plantejar quina és la meva funció. Aleshores, una altra cosa és que jo pugui dir, sistema, us esteu passant, no m'esteu donant eines... Aquí està, aquí és on t'arribo jo, Però però fixa't on jo estic posant l'accent. Jo no estic posant l'accent en el problema del nen. No, clar, evidentment. Què és el que tendim a fer? Sí, És a dir, tendim a fer això perquè tens la realitat diària d'intentar resoldre una situació en la que veus moltes diferències, en què estàs veient uns nanos que van més a poc, perquè no sé què. L'altre és dir-te que hi ha maneres de fer les coses que no ens han ensenyat a fer i no les veiem fins que no les fem. Clar, jo arribo, doncs, al punt que et compro una mica el discurs de que és una utopia, no? Perquè, clar, si el sistema no t'acompanya, clar, llavors el meu discurs et valida. No. Ell deia que no era una utopia, sinó un dret que pel qual cal lluitar. Fixa't en això. Deia això. És important, per mi el detall és molt important. Jo també tinc ganes de dir la meva després. Puc acabar? Dic la meva frase i... No, fes. Vols dir 7, si vols. No, però... És a dir, tu quan planteges un dret, no? És a dir, quan tu dius hi ha un dret, aquest dret no hauria de tenir fissures, no hauria de ser... No estem d'acord, no? Quan els drets es vulneren, diem, hòstia, per què s'està vulnerant aquest dret? Hi ha coses en què ho veiem molt obvi i amb el dret a l'educació inclusiva no el veiem tan obvi. Per què? Perquè ens genera angoixa, perquè ens genera dificultats, perquè no sabem massa com gestionar-ho. Una altra cosa és que el dret, qui l'està patint, és aquell alumne i aquella família. Aleshores, nosaltres, com a docents, com a professionals, que podem tenir molts dubtes de com afrontar això, ens toca reivindicar i protestar perquè això, si algú em diu que estem en un sistema inclusiu, que m'hi posi recursos, que m'hi posi eines, però m'he de revisar jo. El que no puc és qüestionar-me si aquell nano ha d'estar allà o no està allà, perquè és el seu dret. Però jo he de dir que no m'he qüestionat en cap moment, això. Però no, jo no t'acuso, eh? No et sentis atacat, No, digues. No, jo puc entendre... Te'n queden 6. No, jo només puc dir que jo puc entendre perfectament que un docent em digui estigui sentint això i pensi com tu, o pensi com un altre, que digui, però aquest flipat de què va? No, jo poso en dubte els recursos que ens Correcte, ofereix. però jo també els puc posar en dubte. El que no vull posar en dubte és el dret de l'infant d'estar en el seu lloc. Això te'l compro 100%. Perquè et diré una cosa molt simple, no? És a dir, si un infant de poble que viu a Santa Pau, val? Resulta que el portes a la jornada sencera al meu centre, amb quin nen jugarà al parc? Vale? És a dir, punt. Per què? No he tingut l'oportunitat de compartir amb altres alumnes, amb altres nens de la meva edat. Per què? He desaparegut. Ho has dit a la presentació, alumnes invisibles. Acabem fent alumnes invisibles per què? Perquè enviem nanos en un entorn en què pensem que estaran millor. Però no és veritat, no estan millor. Clar que estan millor, perquè estan en un entorn que els estima i que els vol. Però jo puc tenir alumnes que són... que també podria dir, tio, aquí no hi pinta res. Perquè jo no sé... Jo he de saber de salut mental, he de saber de trastorn de l'espectre autista, he de saber de conducta, he de saber de diferents dèficits, he de saber d'accessibilitat, he de saber de moltes coses. Doncs jo saps què t'ofereixo? El meu recurs. Quan tu em dius, em falten recursos, jo et dic, escola de Joan 23, vinc amb tu i t'ajudo. Qui ho fa, això? No. Bueno, perdó, Soc molt... Ja m'ha ajudat perquè... Foteu-me canya, M'adons el ganxo just per on volia entrar jo i és... A més, té un component molt catòlic, o sigui, traiem tot el tema de la religió i de l'espiritualitat del mig, de creure com en la dignitat de tots els éssers humans, en aquest sentit, i d'atorgar-li... Mira, jo estic a favor, Jordi, de tu, de... Dissolem Joan 23 i les restes del naufragi, professionals, infraestructura, recursos, coneixement, etc. ho repartim en els diferents centres, també l'alumnat. Crec, clar, jo crec que en el dret de tots els alumnes a que se'ls hi donguin ales per volar, no tenir-se tancats en una gàbia, que és més o menys una mica el que passa ara, el que no estic a favor és en que es tallin les ales dels alumnes que destaquen, per exemple, per dalt. I aquí entro una mica amb la reflexió. No ho dic únicament perquè tu posis un nen que tingui una discapacitat intel·lectual i això vagi en contra de la classe, etc. Ho dic perquè actualment el sistema educatiu, clar, viu com una tempesta perfecta.
per dir alguna cosa, els estralls de les polítiques de la Fundació Bofill, a baix de tot, en tots els índexs, saps? Comprensió lectora, matemàtiques, no sé què, immigració, falta de recursos, mestres cremats, vull dir que, clar, això seria com, diguéssim, un altre escull amb tot plegat, però el que em queixo moltes vegades és que el sistema educatiu avui en dia, ja sigui per manca de recursos, manca de voluntat, etc., que és una frase com molt recurrent, però sempre la penso, que tan injust és, per dir alguna cosa, que se'ls separi amb ells, com que els alumnes que tenen un recorregut, una projecció, no et digui per sobre dels altres, però diferent dels altres, que poden assolir uns objectius que moltes vegades estan fora de l'abast de molts dels altres, també em sembla com injust. No t'estic dient que això sigui culpa teva. No, puc dir-te el que penso? Penso, Estava fent que no molt cap, Marc? Estava fent que no molt cap. Mira, fixa't-hi, i torno a la mateixa idea. És el mateix dret que el meu alumne. Correcte. Jo no estic interposant drets, Per això. I quan et dic això, és que la meva obligació com a sistema educatiu és donar resposta tant a aquest alumne que té necessitat de créixer més perquè té la capacitat per fer-ho i un alumne que té més dificultats de que pugui créixer fins on pugui arribar. On ens porta això? No em porta a dir-li a un nano que ell pot i l'altre no pot i que això és un problema perquè entrem en competència, perquè jo deixo de... No? Jo et dic, està més que demostrat que quan tu canvies organitzacions de centre, que quan planteges metodologies diferents, hi ha cabuda per tots els nanos. El que passa és que tu com a docent i com a equip de docents has d'estar disposat a canviar les metodologies que estàs acostumat a fer. Si jo no m'atreveixo a això, no puc jutjar això que m'estàs dient. El dia que jo tingui un centre que em digui, mira, tio, jo he canviat la meva estructura de centre, és que no m'ho dirà, perquè no s'ho plantejarà, perquè haurà fet una revisió interna de quins són els drets dels infants i buscarà solucions pel que està disparat, que pots donar-li canya i pel nano que necessita un altre tipus de recorregut que potser no és donar-li mates i llengües, sinó potser hem d'anar a fer coses més bàsiques perquè tu estàs en un altre nivell d'autonomia, de no sé què. Aquesta escola existeix perquè jo les he vist. A on? País Basc, Mallorca, Catalunya. Jo tinc un amic, director de centre, que em diu, Jordi, a veure, jo et vull aquí al costat. És a dir, jo vull que la teva escola desaparegui i et vull dins la meva escola. Perquè jo no em plantejo si un nen ha d'estar a la teva escola o no. Els nanos que venen a la meva escola són meus. I a partir d'aquí és la meva responsabilitat donar-li el màxim a cada un d'ells. Saps què passa? És el director del centre. I què fa amb això? Fer creure al centre i als professionals que treballen amb ell, que això ha d'anar cap aquí. I això passa per la creativitat, sovint. Però també hi ha un punt, aquí en aquest programa, aquest programa vol dir jo, que no sóc pròpiament massa amic com dels sistemes molt burocratitzats com l'actual, de molt de funcionari. Crec que el sistema educatiu també penja una mica, té una mica d'esclerosi en el sentit de dir mandra, jo vinc aquí a fer les meves hores, a no sé quantos, no vull pas tocar res. Siguis director, mestre de gimnàs, d'educació física, com es diu ara. No em trauré professor d'història, de català, és igual. Vull dir, la gent tampoc té ganes com d'implicar-s'hi i d'això. A mi m'han dit que he de fer shopping, compleixo aquest cupo i me'n vaig. Clar, hi ha d'haver-hi com voluntat política per un costat i llavors també, gent treballadora, gent somiadora, pràctica, potser, no?, que tingui ganes de posar en valor totes aquestes coses. És complicat. Això al final és una mica també com els recursos, que evidentment necessiten més recursos, però al final els recursos no són il·limitats. I necessites professors en València, necessites professors no sé què... Però tothom vol recursos. Sí. Clar, els recursos són finits i els que hi ha, no? Que al final et trobes en diferents límits, que al final les idees són superbé, el difícil és executar-les. Jo et puc dir una totes les conselleries de la Generalitat, totes es queixen, manca de recursos. No, manca d'hores de feina, manca de creativitat... Aquest element és que aquí és on vaig. Quan parlem de recursos, jo he vist un mateix professional treballant amb 27 alumnes, aquell grup d'alumnes amb 27, portat per un professional, gestionat de meravella, canvies el professionat i aquell grup de 27, un punyetero drama. On està el problema? Amb el grup de 27? O amb el docent? No, està clar. És probable que sigui el docent. No, probable no. És el docent. És de la capacitat que tenim els professionals de gestionar una aula. I això alguns ensenyen, en algun moment, en tota la nostra carrera i formació, ens ensenyen a gestionar una aula diversa? No, ni molt més. Puc fer una pregunta hot take? És binari anant, us vaig a tots tres,
si els bombers i els Mossos d'Esquadra passen un test psicotècnic, els professors o mestres n'hauríem de passar un, adaptat a la seva realitat. Creus que n'haurien de passar un, sí o no? Sí. Sí o no? Sí. Sí. Però I per què no es posa en valor? perquè jo crec que la necessitat de mestres és molt més gran que la de bombers i policies i llavors poder no tenies l'abast a cobrir totes les... Bueno, Jo el gran problema... He fet el màster jo Saps? d'educació secundària i us ho prometo que allà a la meva classe hi havia gent més curta, una escala de collir patates i tenia el títol igual que jo, saps? Vull dir, era gent que li tremolava la veu quan parlava, que no tenia... O sigui, no sé com dir-te. A vegades també cal dir, noi, no serveixes per això. Necessitem Però el problema d'això és que al final et faltarà capital humà perquè necessitaràs persones, no només persones que vulguin ser professors, sinó que es vulguin formar, que vulguin créixer com allò, que sàpiguen fer dinàmiques, que sàpiguen portar grups. Quanta gent tens, això, persones? Perquè una cosa és que t'hari calés sobre la taula, l'altra és tenir una persona allà amb una edat que pugui fer tot això. Sí. Però ens hem plantejat si aquest capital humà estigués ben format i tingués les competències, quants de mestres substituiria? És a dir, tu tens un bon professional... M'entens? És a dir, si tens un bon professional ben format, amb unes competències adequades per ser docent, no? Que podríem valorar quines són les competències que necessita un docent, aquest tio et farà la feina de 3, perquè al final és així de senzill. Aleshores, clar, diem, ens falten recursos. Sí. Bueno, aviam, faria la feina de 3 actualment. Perquè, o sigui, jo necessito els 3 mestres igualment, saps què vull dir? L'únic que 3 que siguin competents, saps? No, necessitem. Això sempre està claríssim, però quan ell deia, no, els recursos també són creatius, els recursos són actitudinals, els recursos poden ser de moltes maneres. Amb ganes de... Si posem tot això sobre la graella, aleshores analitzem si ens fan falta recursos, no? Sí, que segur que ens en fan falta, però... Sí, no, vull dir que al final són molts problemes d'un mateix, moltes variants d'un mateix problema, i que, clar, evidentment, la realitat d'arcar-los tots costa moltíssim. I que tirar pilotes fora sempre és molt fàcil. Sempre. Jo, un moment, l'altre dia me'n passar una diapositiva, em va encantar, que era, l'explicarem, perquè és difícil, que era un tio assenyalant cap a l'esquerra, no? I a l'altre costat hi havia un altre tio assenyalant cap a l'esquerra, i a l'altre un altre assenyalant cap a l'esquerra, i un altre assenyalant cap a l'esquerra, i al final sabeu on anar a petar? Allà mateix, no? No, a l'alumne. Ah, vaja. Sí, al final la culpa... Sí. Bueno, sí, es cau molt a la temptació d'anar mirant... És que els alumnes d'avui dia, és que no sé què... És a dir, la queixa, l'acció per la queixa, no? És a dir, al final jo crec que ens falta una mica de... No sé... Autocrítica i voluntat i ganes de treballar. I hi ha gent que treballa molt bé, molt, que quedi molt clar, això, No. Jo em faig creus de veure les dos cara i creu de la nostra professió. D'un costat dius uau i de l'altre costat dius me cago en l'ou. I jo et diré, és a dir, i no ho sabem tot. És a dir, nosaltres som una professió que està en continu aprenentatge. Però jo he de tenir aquesta voluntat com a docent. Total. Ja està. Va. I una altra cosa que em vull criticar ara que tinc un micro davant, és, per exemple, tot el tema dels sindicats vinculats al món de l'educació, mestres, etc. No entrem en aquest tema. Clar, únicament s'han anat tornant també això, vull dir, clar... Jo t'he de dir que jo estic posat i... Però vull dir, únicament per qüestions, el que vindria a ser laborals o econòmiques, perquè preocupar-se perquè hagin anat buidant de significat i de sentit el teu ofici i l'hagin acabat convertint, per dir alguna cosa, en un engranatge més d'una cadena de muntatge, no. Això sí, si em fan començar una setmana abans, si no sé què, si ara plego, si una hora més, que si et recollim el sou, això tot el que vulgui. Ara bé, per millorar el que és propiament la teva feina, no. Home, és que... Canvi de tema, perquè... Per això no entrem als sindicats, per això dit. Tornem una mica al tema, per en Jordi. Jo tenia una pregunta, de les preguntes que havia preparat pel debat, que normalment preparo una bateria, han anat sortint tots els temes que hi havia més molts, dels que ja havia pensat preguntar, així que ha estat una tertúlia fantàstica, però jo també volia preguntar, és a dir, com feu, o com ajudeu, o com treballeu el pas dels alumnes que teniu a l'Escola Joan 23 cap a l'edat adulta? No, és un gran temazo aquest també. I no sé si hi ha plans de transició al treball, que puguin incorporar-se al món laboral, com ho gestioneu tot això? Nosaltres fa molt de temps, de fet teniu la sort de tenir una escola d'educació especial a la comarca de la Garrotxa que és pionera en moltes coses, perquè té un interès, perquè té una inquietud i té una necessitat de transformació. Això és molt important. Aleshores, transformació social. Aleshores, una de les coses que ens vam plantejar fa ara, potser va ser, em sembla que va ser el 2004, és que, una mica més tard potser, els alumnes que anaven creixent al nostre centre, nosaltres vam fer primària i secundària, no? Vam fer secundària, i vam dir, ostres, però clar, nosaltres podem tenir els alumnes fins als 21 anys. Un alumne pot estar, fixeu-vos, podria estar des dels 3 anys fins als 21 en el mateix centre,
Amb els mateixos docents? Sí, bueno, moltes coses. Una podríem família. pensar. Sí, és una família. Però bueno, el que podria passar és això, no? Tu tens una secundària, per tant, quan tu entres a la secundària, podries acabar fent durant 8 anys secundària, no? Aleshores vam dir, això no pot ser. O sigui, als 16 anys hem de plantejar com un postobligatori, però dins del propi centre, perquè segueixen estant. Aleshores vam inventar-nos el que era el programa PON, un pont de transició a la vida adulta, no? És a dir, Jo el vaig fer 4 anys d'ESO i un de propina. I un de propina vaig fer-ne d'ESO. Bueno, doncs nosaltres més o menys igual, Vale. encara més, encara Exacte. més. Però tu vas fer perquè et va agradar molt. Clar, quart d'ESO, Li va encantar, i el va fer un altre cop. millor curs que hi ha. Com tornes a mirar una pel·lícula? Sí. Saps? Bueno, el fet aquest és que nosaltres vam dir, vale, sí, molt maco, farem tallers, farem pràctiques, no? Aquí ajudarem a veure quines habilitats socials necessitem pel món adult, no sé què. Però al cap d'un temps vam dir, sí, està molt bé això, però no n'hi ha prou. Ostres, aquests tios han d'aprendre a treballar, perquè on han d'anar? A treballar, no? Doncs vinga, què fem? Pràctiques a on? Majoria de centres del país feien pràctiques en entorns protegits com la Fageda, per exemple. I nosaltres vam dir, això per nosaltres no és inclusiu. Per tant, què hem de fer? Anar a fer pràctiques a empreses. A les empreses de la nostra comarca. Vic-Rec, Tavil, l'Hospital, l'Ajuntament... Digue-li a empresa que vulguis, perquè al final el que buscàvem era, ostres, quina motivació tens, quines habilitats tens, quines capacitats tens, a partir d'aquí anem a buscar un entorn on tu et puguis desenvolupar. Això ens va anar a fer progressar, no? I actualment no ens plantegem que cap alumne nostre no faci pràctiques a no ser que no hi hagi una consciència de treball, que vol dir que sàpiga què implica això de treballar o que tingui un sentiment de... Però la majoria d'alumnes saben el que és treballar i per tant els posem tots a treballar en pràctiques. Amb la corresponent conseqüència des que la majoria dels nostres alumnes, quan acaben d'estar amb nosaltres, estan treballant en empresa ordinària. Quan dic ordinària és per dir separar-la de l'empresa protegida. M'enteneu? Sí, que és una empresa tal qual, que al final el nano s'acaba quedant allà, que estan a contracte fix... Aposten per això, perquè nosaltres els hem cardat el rotllo que us estic cardant a vosaltres. Hi ha hagut bona rebuda de les empreses de la Garrotxa, això? Impressionant. Perquè Anna, també una de les preguntes que volia fer, i t'ho lligo amb això de les empreses, si hi ha hagut una rebuda o no, és que si tu creus dintre la societat, encara hi ha rebuig cap a aquestes persones? No. O, evidentment, cada cop és menys, o... No, rebuig no n'hi ha, hi ha desconeixement. Rebuig en el sentit de, per exemple, a la meva feina no la vull, saps? No. Hi ha desconeixement. Hi ha desconeixement lògic, perquè què passa? Que molta gent encara s'imagina la persona amb discapacitat una persona amb síndrome de Down, per exemple. No? I encara està, i pot estar, diguéssim, en aquesta realitat. Clar, quina és la nostra feina? Pues dir-li que nosaltres tenim persones molt diferents i que, per tant, quan tu vas a una empresa i li dius ei, tu ens donaries una oportunitat a un alumne nostre, diu, és que això... No, tu ensenya'ns l'empresa i trobarem un lloc en el que el nostre nano faci una feina que sigui productiva per la teva empresa. Oblideu-vos de paternalismes, de feines inútils... No, que serveixi, no? A veure, et servirà. I tant. I vam fer un pas més, i aquest per mi és el més important, que és, on està el límit d'això? I és el que us he dit abans. Ho dic perquè estem inserint persones a l'empresa ordinària que mai ningú diria que pot estar en una empresa ordinària. El discurs és molt motivador, la veritat. Jordi, Però un moment, no són discurs... És un fet, Vull dir que puntualitzo, perquè és discurs motivador, però és que és un fet real. Quan abans em dèieu, no? La pràctica... No, és que la pràctica és aquesta. Sí, perdona, Sí, no passa res. Un altre tema que m'hi ha fet pensar-hi. Com vius el tema de la visió de la societat respecte del col·lectiu amb el qual tractes? Per exemple, en qüestions com ara l'humor, la burla, aquest tipus de coses que m'imagino que us hi deveu trobar. M'imagino fent sortides, o clar, tu deus sentir comentaris sobre la feina que fas, sobre... Clar, el bestiar que manegues, per dir alguna cosa, saps? Sí, el bestiar que manego. Bueno, aviam, també podria dir-ho dels anys de l'Arnau. Correcte. Ja ho diem. Sí. Clar, a veure, sí que és veritat que al ser un col·lectiu vulnerable, podrien haver-hi afirmacions i sobretot burles, no? Quan és burla, que no sé si és humor. Clar, aquí vosaltres en sabreu més que jo del concepte, del que vol dir humor, perquè feu humor, o almenys és el que m'heu dit quan hem arribat. És que depèn del dia, perquè a mi a vegades sentir un pet em fa molt de riure, vull dir, aquestes coses molt absurdes, saps? I després hi ha bromes molt refinades, i l'humor negre àcid. Jo el que em refereixo és que la burla en persones que poden tenir l'autoestima baixa per situacions de la vida, potser no ajuda, no? I al revés, no només ajuda, sinó que pot enfonsar. Probablement jo et diria que això hauríem d'evitar.
Sí. Jo amb aquest tema, vull dir, amb això de l'humor, per exemple, crec que s'ha de poder fer humor de tothom, evidentment no si l'humor és direccional cap a la persona en concret. Pots fer humor... Sí, lògic. Vale. A vegades és balsàmic, fins i tot, pel mateix col·lectiu, saber-se reconèixer certs defectes o certes coses que poden fer riure, igual que la gent, saps? Vull dir, M'agrada la igual que el puntualització, bus, igual que el m'enric bus. molt de mi mateix, saps? I m'ha fet molt fort, això, crec. Jo ho he dit per la burla directa, no? Jo he entès aquell això i això ho he vist com... Això és el... s'entén, no? Vale, i ja per tancar el debat, que avui ha estat intens, Molt intens. res, una cosa que s'ha aconseguit, si poguessis entrar a totes les aules del país, allò a la nit, i deixar-hi una frase escrita a la pissarra, quina seria? I allò, pensa que l'endemà arriben tots els alumnes a l'aula i tots els alumnes la veuen. Està a un nivell estratosfèric, em sembla, presentador ara. Sí, increïble. És una frase, és una pel·lícula xunga, aquesta m'acabes de posar. No és fàcil. Posa tonto quien lo lea. Molt bé. Hòstia, clar, potser seria massa profunda i no seria adequada a tots els... Per si ens posem en un pla metafísic... Que tothom l'entenga. Que potser un nen de P5 no te l'entendrà. Jo el que vull dir és com el missatge que entenc que tu em voldries que jo transmetés, sí, no? Exacte. Jo diria la inclusió és possible. Molt bé. Doncs amb aquesta frase fantàstica tanquem pana a la tertúlia, ara passarem, tal com t'he explicat abans, amb les seccions del meu company, vale? Evidentment segueixes intervenint sempre que vulguis, vale? Són petites seccions que ja t'explicaran ara mateix la dinàmica, i res, tècnic, passem a la secció de l'Arnau. El botifler més gran que ha passat per aquest programa. Arribat des de l'autèntic Empordà, el rampell empordanès. Avui que la tenim a prop. Sí, exacte. No té una veu potent. Com va gravar aquest espal? Va, vinga, va. Avui, aprofitant que tenim un director d'escola, que per cert se'n veuen molt pocs últimament, ja pensava que s'estaven extingint, he agafat notícies sobre el món educatiu amb una mica de polèmica. Vale? No m'he passat, però ens serviran per posar-nos una mica a la pell del director de l'escola. Jordi, jo et llegiré notícies reals sobre el món educatiu i tu el que hauràs de fer és posar-te a la pell del director o directora que en aquell moment va passar allò i trobar una solució, val? Tindràs l'ajuda dels nostres contertulians, que són en Marc i en Sam, d'acord? En Sam és el teu cap d'estudis. Ei. I en Marc és el teu sotsdirector, vale? Els he triat jo o no? Estan a dit per l'Estat i merda, això ja és un problema, Són uns enxufats de la vida i fan les seves 30 hores i se'n Per van. l'estat d'Alabama, que permet càstig físic. Correcte. O sigui, els pots castigar, si vols, vale? D'acord. Bueno, com que jo també sóc mestre i porto una coordinació de cicle, empatitzo molt amb tu i tots els directors, i el que he fet és donar-te un cop de mà presentant-te diverses opcions que hauràs de triar amb l'ajuda del teu equip directiu. Molt bé. Vale? O sigui, els pots demanar la seva opinió i tries una opció. Val? Tiro la primera polèmica real en el món educatiu. En aquest cas ha saltat com a notícia a Catalunya, però no ha passat a Catalunya. Vale? O sigui, ha passat a Itàlia. Bravo. Diu, suspensió d'una mestra d'educació infantil per tenir un perfil a OnlyFans. Ets el director d'aquesta escola. T'assabentes del rebombori. Mares indignades, grup de WhatsApp amb flames i algun pare que de sobte comença a defensar la llibertat d'expressió artística. Com actues? Primera opció. Organitzes una setmana temàtica sobre expressions digitals contemporànies on cada docent ha de crear un alter ego online liderada per la mestra d'OnlyFans. Primera opció. Vale? Escrius una carta oberta al departament exigint una neteja ètica del claustre. Aquesta és la segona opció. Ètica, que no ètnica, no? No, ètica no. Perillosa. Jo com a subdirector voto la neteja ètnica. Amb aquest tio m'he d'entendre, en sèrio? Tercera opció, perquè no volem segregar en aquest Clar, article, clar, vale? estic clar. Fas com si no haguessis vist res, si algú et comenta el tema poses cara de no entendre i dius, oli, què? No, aquest directiu, opineu, jo escolto els meus companys. Jo tinc una altra opció. Jo faria... Tria una opció, Ah, ja l'has dit totes? Sí, ja t'he dit. Crec que me n'he perdut Puc alguna. escoltar, arriba tard a la reunió aquest. Sí, exacte. Jo faria un calendari nudista entre tots els professors per guanyar fons.
Veig, però, que t'has saltat les meves opcions i has fet la teva pròpia opció, no? Home, jo començo... Jo m'agrada aquesta idea, La trobo, com a mínim, creativa. Sí, per dir d'una manera, l'opció més relacionada amb la que has dit tu, Sam, és la d'organitzar una setmana temàtica sobre expressions digitals contemporànies i on la mestra d'OnlyFans pugui tirar endavant, no? Molt bé, per bona, doncs li donem. La donem per bona, La donem per bona. tot i que l'únic que el preguntaria és si el té tancat o obert. Això ja... No, perquè si el té tancat no m'hi posaria, si el té obert no ho sabem. La gent a la seva vida privada, si no fa ningú pot fer el que vulgui, no? Correcte. Això és un debat que Tu, però, o sigui, l'OnlyFans tu pagues per veure un contingut, no? Sí. Correcte. I potser fa papiroflèxia. A OnlyFans no crec, però... Podria ser. Clar, estàs tenint un prejudici, no? Clar, que faci. Llibertat d'expressió. I l'inspector que ho ha vist, estava allà a OnlyFans. Ja, aquí podem entrar en molts fregaus. Papiroflèxia fan els que paguen la subscripció. Sí, exacte. Vale, va, doncs... Ha sigut difícil, aquesta, Per jugar una miqueta... Sí, per escalfar, aquesta. Per escalfar una miqueta, tampoc t'he posat en un compromís, perquè... No, m'ha salvat, al final. Veus? Següent notícia, val? Notícia treta pel Punt Avui de fa uns anyets. Diu... Presenten una denúncia contra l'escola de Canet per no aplicar el 25% de castellà. Val? Et poses a la pell del director d'un centre on reps la denúncia per no aplicar el 25% de les classes en català. Què fas? Primera opció. Organitzes un bilingüe fest setmanal. Els dilluns es parla només en castellà, extremenyo. El dimarts en català pixapí. El dimecres en mexicà de telenovela, dijous en català amb accent de Vic i divendres només es canta durant tot l'horari lectiu. Vale? Molt bé. Segona opció. Acceptes la denúncia, et prens la lateralitat, o sigui, literalment el que demanen, que és parlar el 25% en castellà i el 75% en català. És a dir, formules frases a mitges, vale? I tercera opció, declares la independència lingüística de l'escola, crees una nova llengua pròpia, el canetí. Barrejaràs el català, el castellà, el llatí, expressions populars del TikTok, val? La denúncia ja no s'aplica perquè, clar, ara parleu en un idioma oficialment inventat. Pots parlar amb els teus... Equip. Agiteu-me. Jo en aquest soc molt partidari del model basc, Jo fa temps que ho penso. Sí, perquè la immersió l'únic que fa és fer reduir el català. La immersió ha sigut a Can Pixet. Llavors, ha sigut d'èxit molt de temps, però ara ja hem perdut. Sí, jo els donaria la raó i partiria, saps? I ja està. I els centres que escullin en quina llengua volen fer i que els pares els apuntin en funció del que volen fer. Els hi passarà com al País Valencià, que els hi van agradar una tunda quan van fer ara les consultes. Vull dir, van perdre fins i tot a les comarques castellanoparlants, saps? O sigui que jo, Jordi, aquesta és la meva opinió com a sotsdirector. I violència física. Cap d'estudis, què diu? Jo la segundo. Segundes? Sí. He de dir que tens un equip molt dolent, perquè no t'estan escollint cap de les opcions. No, estan putejant, directament. Somiador pràctic. No, m'agrada. No ho sé, però a mi la idea del canetí m'agrada més. És guai, no? És interessant i a més a més pots fer... Saps per què m'agrada? Perquè acabes fent el que et dona la gana, saps? I després pots reinterpretar el que vols en funció del que t'interessi. Que és una feina d'un director fer-ho bé, això, Total. Esteu amb mi. Som un equip. Molt bé. A mi m'agrada molt el Bilingüe Fest, però te l'accepto, te'l compro. Anem per la tercera notícia, val? Diu, polèmica pels 1.600 docents que han tramitat la baixa coincidint amb l'inici de curs. Com és la neteja ètnica, deies? No entraré més en detall, però són 1.600 docents que més o menys són un 2, un 3% dels docents. Hi ha una passa, diuen. Sí, hi ha un virus aquí. T'has de posar la pell del director com ja ets, i has de decidir què fas el dia 1 de setembre, vale? Vinga. Primera opció. Decideixes posar un cartell a la porta de l'escola que diu els primers 5 professors que tornin a classe no vigilaran més el pati durant els propers 5 anys. Primera opció. Segona opció, fas un claustre d'urgència amb els mestres restants, els pares i fins i tot els alumnes de batxillerat per fer un sindicat de resistència educacional, decidiu que no teniu temps per fer l'administració burocràtica i decidiu que el professorat restant farà la feina de tots, però amb ajuda dels alumnes de batxillerat. Val? I tercera opció, transformes l'escola pública en concertada privada, enviant un correu massiu als professors que qui no vingui el primer dia seran acomiadats sense indemnització.
Molt bé. A veure, companys. Jo ara Necessito, t'he de portar a la baixa, que no te l'he ensenyat encara. Mira, jo et anava a dir que això no podia decidir-ho jo, perquè el meu equip no fa baixes en aquest sentit. Al principi de curs estan tots allà posats. És un Punt senyal, positiu és un per- senyal d'implicació, bona perquè, senyal, perquè sobretot tinc un equip directiu molt potent, com el que tinc aquí. Sí, ja li he dit la cara una mica. No s'ha enterat del que li he dit, eh? No, Ah, és que que no? només he sentit les dues últimes Tens el opcions. guió aquí, Marc. Està implicat, aquest. Està implicat, aquest. Com M'ha em coneixeu, enganyat, eh? m'ha És que enganyat. Jo també tinc necessitats educatives especials a vegades. No, a vegades no, sempre, Marc. Sí, sempre, Aviam, Jo t'adapto, jo tinc cloc a la... Has de fer un PI, Arnau. Un P6. Bueno, Què veig fem, que... Jordi? Què fem així? Què fem? Jo fotria fora tots els que s'han agafat la baixa el primer dia de curs. Això es podia fer, una de les opcions. Pots fer. Ens havíem de fer... Perdona, ho tinc claríssim, estic amb tu. Vale, doncs. Doncs Ho podem fer? Fem-ho. Transformem l'educació pública en concertada i fotem fora tothom. Molt bé. Última, ja. Clar, no seria la millor opció, perquè jo vinc d'una concertada, però m'agrada el sistema públic, o m'agradaria que el sistema públic fos millor. Que funcionés, diguéssim. Vale. Vinga, última notícia i passem perquè anem ja quasi... O sigui, anem furíssima d'hora, eh? Sí, furíssima. Última notícia. El Departament d'Educació de Catalunya proposa prohibir totalment l'ús dels telèfons mòbils a les aules a tots els centres durant l'etapa obligatòria. Això és una cosa que ja han intentat implementar una mica aquest any. No sé fins a quin punt és real, però bueno. En aquest cas, t'has de posar a la pell de com faràs arribar aquesta informació a les famílies. Primera opció. Crear un grup d'alumnes vigilants amb privilegis per patrullar l'escola. És a dir, poden revisar motxilles, butxaques, guixetes, i els alumnes, evidentment, guanyaran punts que podran canviar per altres... Per poder fer ús del mòbil, no? Per fer En privat. Per fer el que tu creguis, val? Com a director, com a Gestapo. directiu. Sí. Exacte. De Gestapo, Aquesta és la primera opció. Segona opció és les famílies han de firmar un contracte de no ús dels telèfons mòbils, tant ells com la mainada, no només la mainada, acceptant una multa de 500 euros per cada mòbil confiscat. Si no estan d'acord, no podran anar a l'escola. Tu pensa que amb aquests 500 euros podries contractar a 2 o 3 personals més i mira, el tema dels recursos seria ja... Una inversió, això. Una inversió, val? I tercera opció és els mòbils confiscats es guarden una cel·la especial a l'escola amb una foto de cada mòbil al seu propietari exposats a l'entrada com a criminals de la norma i cada mòbil serà mantinguda a la presó durant 3 mesos. Molt bé, equipo, ajudeu-me. Jo, el dels nens en passamuntanyes i vaig de béisbol vigilant. Això molt m'agrada, l'estètica aquesta hooligan. És guai, no? A veure si el meu cap d'estudis m'ajuda una mica més. Jo també diria cap a aquesta Anem cap aquí, no? Mi m'agrada. Doncs jo saps què passa? Que crec amb l'equip i si ells pensen així... Jo, Hòstia, t'enfonses ràpid el coll. Sí, no, però que al final, bueno, però ens carregaríem aquests mòbils, no? O els revendríem, faríem alguna cosa que també aconseguiríem una inversió pel... No? Tu tens un ventall d'edat molt ampli, però clar, tu tens només primària i ja hi ha mòbils? No. A classe com a tal, no. Però, bueno, tu entres a l'escola i els pares estan tots amb el mòbil, en lloc d'esperar el seu nen amb una abraçada, estan tots així, que dius, bueno, aviam... És un temazo, també aquest, és un temazo de debat interessant, És un fregao. És un fregao, total. Com a director, és una decisió complexa, també. És complexa, és complexa. Tot i que el món tecnològic l'hem d'aprendre a gestionar i com que és nou, relativament nou, encara no en sabem prou. No en sabem. És un dels altres problemes. És un dels altres temes. Sí, no, i jo crec que s'ha d'aprendre a gestionar el món tecnològic, però tampoc pots estar totalment enganxat al món tecnològic i que no tinguis ni parlis amb els companys de classe, ni jugues a futbol al pati, o futbol el que sigui, ni qualsevol història perquè ets amb el telèfon. Correcte. Dono per bona la resposta de crear grups de vigilants, escollida pel teu sotsdirector. Nens paramilitars. Sí, i que puguin fer reduccions als alumnes que tenen També, i agressió física... Bueno, 100%. ja tenim els agressors, no? Tenim el Robatori d'entrepans, tancar les tenim les solucionat. guixetes... Quartos tancats sense càmeres, cap perquè per la avall dins perisses... cap per avall dins les bessures... I l'informe PISA sortiria molt millor, Correcte. El reina de la por. I normalitzaríem per fi el que és una persona que fa bullying, no? No, bueno, de fet podrien ser els meus
alumnes qui fan això. Es podrien, No estaria mal, eh? Hòstia, mira, Estarien totalment inclosos en aquell sistema, eh? Sí, inclús és possible. És allò de la pel·lícula aquella, La Ola, no és? Hòstia, D'una boníssim. Beck, em sembla que és Sí, la Ola. Bona pel·lícula. Bona pel·li, bona S'ha de pel·li. provar coses. no? S'ha de provar. Si sempre fem el mateix, sempre tenim els mateixos resultats. Doncs Canvi radical. deixo que ja, perquè ens estem allargant massa. Som-hi, va, Vol, no va. patiu pel temps. Molt bé. Doncs sí, gràcies per aquesta secció, Arnau. I va, Jordi, que només et queda una secció, que en aquest cas la porta el meu company, en Marc. D'ara endavant, el programa no Avui es la fa clavo. responsable del contingut perquè arriba la comarmada. Ets dolentíssim, tio. Ja, queda molt malament, Fatal, sempre, però perquè m'intento controlar aquests segons, però sempre em sobrepassa. Molt malament, Disparo. És com ejaculació precoç de... T'entrego el diagnòstic literal de TDAH, que ho sàpigues. Correcte, sí, t'ho prometo. En fi, Jordi, encarem la recta final del programa. No em poseu el cursor a sobre del guió, perquè després em despisto. Perdó, Marc, he sigut jo. Val? I farem una secció col·laborativa, val? O sigui que reclamo l'atenció de tots, però especialment la d'en Jordi. En Jordi Sunyol, no sé si us n'heu adonat, és director d'un CEE, que què vol dir això? Comunitat Econòmica Europea? Conferència Episcopal Espanyola? Se m'han acudit molts, mira, Sí. Certificat d'Eficiència Energètica? Club d'esquiadors etílics? Etílics, molt bé. Home, Cotxes, èxtasi i electrolatino? O combats de nanos enfadats? No, va. Vol dir Centre d'Educació Especial. I com que en Jordi en dirigeix un, m'ajudarà a fundar-ne de nous. vinga. Val? Sí, per què? Perquè Sí, n'hem no de- és el meu objectiu. No, però n'hem de fundar Va, de nous. molts Una més. tasca que en Sam i l'Arnau ens ajudaran, val? Hi haurà molts mestres que estaran contents, tranquil. Exacte. Perquè que la tasca de docent d'en Jordi sigui qualificada d'educació especial per les característiques dels seus alumnes no vol dir que hi hagi d'altres col·lectius humans que necessiten, més que ningú, una educació especial. Val? És per aquest motiu que he agafat uns quants col·lectius que trobo interessants, i per interessants vull dir insufribles, per fundar els que jo anomeno els CAI, val? Que són centres d'altes intensitats, val? Que és gent Sí. que em posa molt a prova, almenys la meva paciència. Val? Com dirigirem la secció per a la creació d'aquests centres? Us l'explico, val? Jo presentaré el col·lectiu, en podrem parlar i fer una breu dissertació, i posteriorment intentarem completar diversos ítems bàsics en qualsevol centre. Principalment 3, perquè després eren molts i ho complicava molt. Però tirarem l'horari, les assignatures i el funcionament de l'hora de pati. Que hi ha gent que en diu esbarjo, però qui diu esbarjo té cadàvers al congelador, saps? Sona molt malament, no? Sí, no, és horrible aquesta paraula. Esbarjo. Esbarjo. És En fi. horrible. I el primer col·lectiu que vull que incloem en un centre d'altes intensitats són els funcionaris. Bona. Farem No, per mira, ordre, perquè soc de la concertada, o sigui que no Farem soc per ordre. funcionari. Sí. Horari, no podeu mirar, perquè si mireu després clar, que que saps tu- el que he posat jo, que si he tingut idea respecte a aquest tema. Horari, assignatures i hora de pati, val? Jo, en aquest cas, aquesta ja me deixo anar més i després m'aneu així idees. Però clar, horari seria com de 8 a 3, però clar, a les 10 comença el conserge. Anant bé, com a funcionari. I llavors a les 9:30 estem fent el cafè, no? Jo crec que hores efectives treballarien de 11 a 1, si és que no hi ha una reunió pel mig. Correcte. Jo crec que hi ha d'haver mínim 3 patis. Mínim 3 patis. Sí. Si no, Vull dir, pobres, si no, mínim tres que patis. pateixen molt els funcionaris. És un col·lectiu oprimit. És oprimit. Tu voleu que us digui les assignatures que he pensat i Sí. voleu me n'afegiu Aviam, alguna, val? Assignatures. No agafar el telèfon, 1 i 2. Només l'1 i 2? Clar, bueno, perquè no és una carrera universitària, Ah, val? És com un curs. Llavors, expressió facial. Aquesta és molt bona perquè, si us hi fixeu, quan vas a demanar qualsevol tràmit, molt mala cara. Ja. Ho fan amb mala gana, Jo crec Molt que mala cara. els molestes que vagin allà a fer el tràmit. Saps? Jo, perdona, Perdona, clar, jo vull dir, no he escollit que tu estiguessis aquí, saps? Però jo què sé, no instància genèrica. Saps? Sempre com amb mala cara, com que sobres, que no sé quantos. Sí. I va, criatura, no estaves fent res fins ara? Sí. Una cosa que se m'ha acudit, que més, air keyboard. Sabeu com l'air guitar? No. Que és com fer veure que toques la guitarra però que no la toques? Sí. Doncs el mateix amb el teclat, uns experts també. Està molt bé. Està molt bé. Tot el dia estan així, has de fer-ho veure. I més aquesta molt perquè et fan esperar allà. Sí, un moment, Fan això 10 minuts sense fer res. Jo, amb l'ajuda d'en Jordi, jo només fundo centres d'excel·lència, saps? Vull dir, ser el funcionari perfecte. ideal i perfecte. Llavors,
una altra assignatura que ve amb 2 volums, que és Baixa laboral 1 i 2. S'ha posat bones excuses. Home, trobar bones excuses és difícil, perquè arriba un moment que s'acaben. És important, aprendre'n. Pillar-te la baixa i tornar just quan venen les vacances. Ui, Jo crec que és un temari que seria potent. Sí. Llavors, una altra assignatura que seria fotocòpies i robatori de material d'oficina. Jo crec que això s'estila bastant. I llavors una altra, cita prèvia, que es diu, noi, has de venir amb cita prèvia. Aquesta em fa una ràbia, saps? Ja, no tens cita prèvia, no ho sento, saps? I no està fent res, i no està tenint a ningú, Però no. I una altra, que ve vinculada a això, que és la desviació de competències, que vas, intentes presentar el paper, no és aquí. Segona planta. Esclar, fatal. Llavors, l'hora del pati. Però jo tinc una, també. Sí. Tinc una. És a dir, com queixar-se i semblar estressat. Correcte. Bona. Sí. Una passada. Sí, en 2 assignatures. S'ha d'aprendre, fer això. Però... Sí. És a dir, queixar-te i semblar que ets el que no puc bé, que ho estic fent tot, segur que... Com pot ser que tingui tanta feina? Home, és un... Sí. A més, quan es jubila un funcionari, però òbviament està més descansat quasi que quan va començar a treballar. Ha anat involucionant. Correcte. És la involució en màxima exponència. Llavors, jo a l'hora de pati no l'he definida com hauria de ser només l'arquitectura en aquests. He tingut un moment com zen, de Feng Shui. Hi ha 3 elements imprescindibles. Una planta seca o artificial, una planta artificial, ha d'haver-hi a l'hora de pati sí o sí, tasses de cafè amb el nom de cada un i un cendrer ple de borilles. I llavors ja que facin el que vulguin, que normalment és queixar-se, no sé quant... Una maca també estaria bé. Una maca estaria bé. Unes tiles per allà a sobre. Correcte, si la tila has d'estar estressat, saps, prèviament. Un monstre. Però per ell, el seu... Home, està estressat, És a dir, pensa que les 2 hores aquestes han sigut molt intenses, escolta'm, hi ha molt... És que no ens entenen. No ens entenen. Malament. Entrem pel segon col·lectiu d'aquesta escola del CAI, que és un que... Els ciclistes. Els ciclistes. Els ciclistes també fan cosa, Fan coses. Fan coses. Aviam, Tu ets ciclista, Jordi? No, ocasional. Bueno, de fet, vaig a treballar en bici. Hi ha coses que em fan gràcia, que és quan van a esmorzar, per exemple, que porten aquelles sabates que encaixen amb els pedals i caminen així com si portessin un carbassó dins el cul, saps? Pot ser una assignatura, aquesta, no? Sí, podria ser una assignatura. Saber caminar amb aquestes sabates. Fa bastant de riure, perquè això del ciclisme, que en teoria la gent el fa com per estar tranquil·la, saps? No, ho faig per relaxar-me, per estar... Clar, no sé si és l'esport més tranquil i més segur, anar per al voral de la carretera, cotxes a 80 Ja, passen a mig metre. No, diumenge al matí vaig a fer el coll de Bracons, saps? I la gent torna de la Cabra de Vi, col·locadíssima, fent rally, tu per allà... No, en fi. És esport de risc, És esport de risc. Els horaris. Dissabte, diumenge i festiu als matins, d'abril a octubre, i si plou no hi ha classe. No n'hi ha. I si fa fred, tampoc. Aquesta és la meva proposta. Primer horari. Assignatures que he pensat jo. Doble moral. Els ciclistes és un col·lectiu molt doble moral, saps? Molta doble moral. Per exemple, van 4 en paral·lel, no passa res. Si tu els pites o els dius alguna cosa, s'enfaden, no sé què. Ara bé, tu aparques el teu cotxe 25 centímetres de dins d'un carril bici, allò... vídeos amb la GoPro, denunciant-ho, no sé quantos... Sempre, saps, doble moral. Ells no fan mai res mal fet, però els altres... Tot molt malament. I això també t'hi afegiria amb els peatons per les voreres. Tu a la carretera els has de separar, ben lluny els has d'alentar, per la vorera, ells pum, a sobre, a tope, semàfor en vermell, doncs passo pel pas de zebra i segueixo endavant. Poses un peu en un carril bici, nena, això ja està. Això va molt vinculat a altres assignatures que se m'han acudit, com per exemple, discutir 1 i 2. Discutir 1 i 2. Sí, que es vincula amb una altra assignatura que és gestos pel retrovisor 1 i 2. Saps? Perquè, clar, tu els insultes, els avances, saps? Hem de fer gestos perquè tu no els vegis a través del retrovisor. Llavors, una altra assignatura important, sabes que moltes assignatures que hi ha com, per exemple, EBIP, que són les sigles, en aquest cas l'he deixat com a TECOLI. Tecoli, sí. Que vol dir testicles comprimits per la licra. Van molt apretats. La pròstata, això,
Llavors, una altra assignatura, aquesta és important, que és diferència entre paral·lel i en fila, 1 i 2. Això és important que quedi clar. Són coses importants. Són temes difícils. Jo, no sóc ciclista, però de tant en tant hi vaig. I jo he de dir que intento respectar-ho bastant, però sí que he trobat una de penya que és capixa. Doble moral. Doble moral. I llavors, les dues últimes assignatures per tancar el curs serien una estacionament creatiu, la bicicleta es pot deixar on li surti de la fava, i l'altra seria ignorament de semàfors. Aquesta assignatura seria difícil. Em fa molta ràbia. Aquesta assignatura la veig amb un professor dur, saps? Aquell que sigui difícil de... Ni un ciclista fent un semàfor en vermell. Tu treus el cotxe 25 centímetres d'un stop que travessa d'això, s'ha acabat el món. Apocalipsi, neteja ètnica, que deia. És que, fatal. Llavors, l'horari del pati, això m'agrada d'això, és que no se m'ha gaires coses. He pensat, la sirena és el claxon d'un cotxe? És una bona Sí, bona. I són circuits vials amb conos. Tota l'estona així. O poder fer muntanya, no? Un dia que aquell ciclista que se'n va a fer muntanya i que es rebenta totes les rodes... Va, anem, que ja estic avui. Tercer col·lectiu. Pares i mares d'un grup de WhatsApp. Aquest és molt, Aquest ens agrada, Jordi. Aquest és molt, Aquest podem fer una mica nosaltres, aviam el... Clar, aquesta gent és molt intensa, això sí. A veure. D'horaris he posat torns rotatius i infinits. 0,24. 0,24, 165. Assignatures, boníssim, això ja ho veureu. WhatsApp escolar, 2 punts. Una arma de destrucció massiva. La bomba nuclear. Sí, ja està fet. Aquella és la caldera de Pere Botero, allò, saps? Llavors, una altra assignatura que seria frases passivo-agressives. Perquè si t'hi fixes, les ampes i això només comuniquen en frases passives però agressives. Sí. Com, per exemple, gent que... És que, clar, jo m'hi dedico molt pel que faig. Jo només ho comento, saps? La coletilla, no? Jo havia pensat que... Perdoneu que insisteixi, però... Saps? O, a mi el que no em sembla normal és... Són molt... Això són assajos, val? Llavors, altres assignatures, aquestes són més diverses, com per exemple, crítica gastronòmica al menú escolar. Sí. Saps? Això... Si jo he posat a menjar quinoa, ara tots els anys han de menjar quinoa. Que si el bocats, que si no sé què. Dieta cetogènica, l'altre que és vegà, l'altre no sé quantos. Fantàstic. Molt bé. Tots la raó. O la qualitat mateixa, no? Una altra cosa que fan molt les mares i els pares per WhatsApp, que són no saber fer anar els emojis. Per exemple, emojis amb doble sentit. Saps? La meva mare, per exemple, va haver un temps que la cara de... Es pensava que jo estava trist quan li posava la cara aquella de WhatsApp que riu però surt en les llagues. Pensava que plorava. S'ha mort la teva dieta. Pensava que plorava. Exacte. Saps que t'ho imagines? Dic, mama, vigila, perquè... No, no va així. Boníssima. Llavors, va, seguim. Manipulació ideològica emocional infantil bàsica, 1 i 2. Val? Això que també ho fan. Sí. A veure, soc vegà, que no mengis xutxes, que no juguis a futbol, que no t'embrutis... Bueno, en fi. I una altra que és molt important, que aquesta és una delícia, que és revalorització de la mainada. Si us hi fixeu, tothom té un fill amb altes capacitats. Sí, cert. Sí, el seu fill és el millor. No serà que hi ha molta gent que té uns pares narcisistes? No serà. No sé. Seguim. L'hora de pati. D'entrada, molt poca d'hora de pati. Val? Perquè el nen es pot fer mal. I si s'ha de fer hora de pati, que vagi vestit com un jugador de futbol americà. Sí, ben protegit. Ben protegit. Sí, és això. Perquè els que es porten malament i la lien són els fills dels altres. Sempre la culpa dels altres, sí. Els dels altres. Quart col·lectiu, va. Miro de ventilar-los ràpid en 5 minuts, aquests dos. Els vegans. Tu ets vegà? No pas. No, Sort. Preferiblement, l'horari, preferiblement els mesos on la verdura i la fruita de temporada val la pena, és a dir, a l'estiu, perquè si no, és que és un trunyo, saps? Total. Clar, a l'hivern, bròquil i col... Bueno, aviam, també pots menjar pasta, però... En fi, assignatures que he pensat, val? Història de l'opressió animal 1 i 2. Hòstia. Sí, perquè clar, Sí. Home, No, és que tu penses... El concepte. Quants centenars de milers de generacions de porcs perquè vosaltres catalans mengeu fuet, saps? I estan tot el dia amb, El dret animal, amb aquestes molt bé. històries. Inclusivitat per ells, també. També. Els hem de respectar, També... Una altra assignatura que és activisme a les xarxes. Gent pesada. N'hi ha molts, n'hi ha menys. Abans estava molt de moda, això de vegades ja no tant. Perquè està malament de salut. Una altra assignatura seria superioritat moral.
també. Sí. Però, hombre, Aquesta fa molta ràbia, aquesta, tio. Gasten bastant. Sí. Gasten bastant. Sí, hi ha gent amb matrícula d'honor aquí, eh? Correcte. És com, deixa que em mengi el meu Frankfurt amb la boca oberta. Saps? Una altra assignatura és hort urbà ecològic i autosuficiència, que és un oxímoron. Val? No pots tenir un hort urbà i autosuficiència, perquè, clar, tens una terrasseta i un test així, saps, de 2 pams, què et penses, que viuràs tota la vida d'aquesta tomatera seca que tens aquí? No pot ser. No pot ser. Clar, tots tenen això, saps? No, tinc uns calaixos, un hort urbà. No, germà, saps? No. Tractors grossos, hectàrees, vull dir, és que va així, saps? Tot és industrial, vull dir. Llavors, una altra cosa que fan és negacionisme culinari. Val? Què fan, exactament? Podria haver deixat diferent, però reconvertir les coses, per dir alguna cosa. Els Frankfurts existeixen, però hi ha Frankfurts vegans. O l'hamburguesa de tofu. Existeix, però hi ha Frankfurt hamburguesa. No, saps? O sigui, el comprimit aquest que has fet de llenties no és una hamburguesa. Està molt bé, però no ho és. És comprimit de llenties. El nugget aquest de soja texturitzada, no sé quantos, moltes coses, però un nugget no. Fet això de la Jo en dic nuggets, però... Però nuggets. Sí. Perquè al final jo també podria menjar una amanida de porc, saps? També. Vostè també botifarra, amanida de porc. Correcte. Per exemple, la llet de soja o la llet de cibada, els hi van prohibir posar llet de... Clar. Ara són beguda de cibada o Sí. beguda de soja. Correcte. I ben prohibit. Prohibidíssim, molt bé. No, veus, el que deien Sami, aquí jo no dic fulles d'ànec, no? La veritat o no? En fi, un altre... Només faré aquesta última. L'últim col·lectiu del Criptobros me'l pataré per un altre dia. Una altra assignatura seria la transmutació. Val? Què és això? Quan comencen a fer comparacions estranyes, com, per exemple, tu et menjaries el teu pare? Hòstia santa. Te l'han fet. Ataquen No, la perquè fibra. donen una representativitat o Humanitzen el... humanitzen de tal manera els animals, que és d'això. Tu faries sabates del teu germà? Clar, no ho sé, Bueno, poder sí, depèn de la necessitat. M'ha de fer petons la meva xicota i no amb una llama. Clar, no sé com és que les coses aquí... No, molt complicat. Molt complicat. Llavors, 3 assignatures em falten, val? Una que és injecció de vitamina B12, perquè tots en tenen mancança. Tots Tots en tenen mancança. estan xunguíssims, eh? A més t'hi pots quedar. Correcte. Ah, sí? Sí, és dur, eh? Bueno, hi ha gent que perd la sensibilitat de les coses i... Ah, sí? Doncs més motiu. Més motiu. Per fer l'assignatura. Va, 2 assignatures més. Una és proselitisme, va molt vinculada a les xarxes socials, però sempre fan proselitisme amb tothom. Saps? Que aquests els beneficis d'aquesta dieta, que em sento molt millor, que no sé quantos... I clar, i a vegades hi ha gent que sembla sortir d'un camp de concentració, saps? Quan fa molts anys que practica la dieta vegana. Sí. En fi, va. M'encanta, perquè sé qui ho escoltarà això i seria molt divertit. Una altra, que és comportament en festes familiars. Ostres, Ah, i que és bé el bo, has d'aguantar el cunyat. Perquè, o sigui, si les bromes masclistes pertanyen al terreny dels cunyats, a les festes familiars, en el món gastronòmic els vegans s'emporten la palma. La palma. Saps? Això et menjaràs. Aquí te vas mil, saps? Que és bastant bo, saps? Saps com ha patit aquest ànec per donar-te aquest foie, no sé quant? Ja. És que... Però està molt bo, ja. És molt dur. És molt dur. Jo hi ha coses que prefereixo no saber. Sí. No saber, és igual. A l'hora del pati, coses que se m'han acudit. Quins jocs farem? Apartar-los. Arrencar cebes. No? Una altra que se m'ha acudit és la cursa del seitan, perquè s'ha d'afegir coses així. Saps? Prohibit jugar a mataconills. No se pot. No se puede. Saps? Forbidden. Prohibidíssim. Prohibidíssim. I res, fins aquí he dissenyat aquests quatre cais, anava a fer un de Criptobros, però bueno, potser és el que m'ha quedat més fluix, per tant ja va bé, perquè ens estem passant 21 minuts de les 9. Hòstia, m'ha encantat, Marc? Moltes gràcies. Jordi, com has vist aquests centres? Com entenem? Bueno, que per transformar el meu seria una bona opció, no? També. Correcte. Bueno, si diversifiques molt, acabes fent com algú molt unificat, en realitat. Correcte. O quan l'aconsegueixis tancar, allà al Joan 23, podrem ficar-los allà, també. Bueno, això de tancar, que quedi clar que és tot un procés. Entenem, han d'haver escoltat tot perquè demà em tallaran els... No. 23. Titular, Ja has entès per anar per ahí, Sant que li deia. Vale, doncs aquí hem arribat. Jordi, moltes gràcies per venir aquí. Espero que hagis passat una bona estona. Molt bona estona. Sempre que Puc dir una vulguis cosa? pots tornar. Jordi, perquè a vegades ens quedem sense idees.
recomana'ns un convidat per portar aquí al podcast que sigui ben parit, Com tu, per Com exemple. tu, No, que, sí. que sigui suelto, que sàpiga parlar... Però clar, i de quin tema? M'és igual, Com vulguis, és igual, com tema. vulguis, és igual, sí. és igual. Ens agrada a tothom. Si no, ens ho pots dir per privat, també. Sí, ho farem, ho penso i us ho dic. Vale. Vale, Pot perfecte. dir que se m'ha acudit un, però... pues prefereixo, digue. no, prefereixo guardar-me. Ja us ho dic. No el pot dir en antena, Ojo, qui ens dirà. Ojo, qui ens Vale, dirà. vale. Carles Puigdemont. Sí, clar. Que sigui accessible, sisplau. Doncs fins aquí, moltes gràcies, Marc, per ser una setmana més aquí. Gràcies, Arnau. Gràcies, Jordi. Gràcies, oients. Ens veiem d'aquí 15 dies aquí al 107.6 de Ràdio La Vall. Moltes gràcies a tots i bona nit. Bona nit.